El Festival de Música Cotetot va arribar de nou a Barcelona amb un cartell immillorable. Un any més, el Primavera Sound presentava tan bones propostes que es feia difícil escollir quan es solapaven actuacions als diferents escenaris. A punt de començar, ja. Avui vinc a veure Pony Bravo, Tortoise i The XX. Surfer Blood. Avui, sobretot, els Pavement i el XX també, sobretot. The XX, que són aquests anglesos que van patar moltíssim l'any passat i que no els he vist encara en directe. Pony Bravo. Els andalusos que fan com una mena de folk psicodèlic con aires flamencos, que molen molt. Una de les bandes de l'any a nivell estatal, saps? Han fet un dels discos de l'any per mi. Ara estàvem dient d'anar a veure The Fall, que comença d'aquí res, The XX, i jo estic esperant amb ganes Tortoise. Són uns clàssics, i s'han de veure. Moderat, també, moderat. Cocodrils. And beautiful Spanish ladies. I per avui jo crec que ja n'hi ha prou, perquè demà s'ha de treballar. Dies de concerts non-stop, on es feien imprescindibles unes sabatilles còmodes, ulleres de sol, xapes i un bon pentinat, o no. Indumentària. Ulleres de sol i una jaqueta perquè després refresca. Imprescindible pel Primavera Sound, molta set, per beure molta cervesa, perquè és un complement imprescindible per passar-ho bé. Bon calçat, perquè aquí s'ha de patejar moltíssim i moltes hores de peu, així que unes bones bambes o unes bones sabates. Jo no sóc un exemple perquè sempre vaig amb americana, vaig amb texans, i mai porto sandàlies. Este festival mola porque todo el mundo viene como quiere. Es simplemente que le guste la música y ya está, o sea... Chandalismo no, entonces hay que venir cómodo, con una camiseta identificable, que sepa un poco a quién vienes y que se sepa qué gustos tienes, eso dice mucho a las féminas, y al revés, ¿no? A la mujer que también lleve su marca de registro. Con mucha energía, porque son muchas horas, mucha locura, eso. Con buenos amigos, para pasarla bien. I jo crec que això li hauríeu de preguntar a les guiris angleses, que s'ha de portar, perquè porten uns looks que són impossibles. Elles van mitges de colors, amb vestits de flors, cabells taronges i ulleres que ocupen dos vegades la seva cara. Oh, okay. I'm from London. El look más extraño, una tipa con los panties por fuera. He pensado, ¿queda bien? Y he dicho, no, pero es extremo, ¿sabes? Pero... De hecho, yo quería que me plantaría hacer autostop, a ver si tengo la suerte y me recoge la de los panties por fuera.